viatjar. Què no podria ser el viatge? Una mena de recerca d'allò que s'ha perdut, d'allò que la memòria s'encabó d'esborrar. La recerca de l'absència i l'atracció alhora envers les inevitables deixies del que resta enrere. Amb el vent a favor i amb el vent en contra, em deixaré dur per les lleres menys contradictoris, amb l'ímpetu de bornar. I per fi, amb tu al costat, ens reconciliarem jo i els dimonis de l'Odissea.